Perdona, em podries ajudar? És que m'he deixat un paquet a dintre i l'hauria d'anar a recollir. I que si m'ho pots agafar un moment de res i surto ja. Sí? I em vigileu la caixa. Faig molta via, Però vigila'm la caixa. Ho sento, és que tinc por que me l'agafin. Vale. Moltes gràcies. Faré molta via. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De res! Moltes gràcies. De res. Moltes gràcies, De res. Moltes gràcies. De res. Bé, Muchas gracias. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora. res. Gràcies, Adéu. Bueno, ¿esto qué es? Moltes gràcies perquè acabes de col·laborar amb el Banc d'Aliments. Un bon aplaudiment per ell. Gran recapte d'aliments, 27 i 28 de novembre. Dona aliments o festa voluntari. Ara ja saps com.